Montserrat havia estat sempre un lloc enclotat i pudent, amb els carrers regalimosos i els matins emboirats. Era un poble malsà que congriava romàtic i on, malgrat tot, la gent s'hi moria de vella. Maria Antònia Oliver, Gabriel Galmés, Miquel Àngel Riera, Jaume Ramis, Sebastià Alsamora, Vidal Ferrando, Miquel Àngel Lleuger, Toni Riera Font, Empar Moliner, Marta Oriols, Lluís Anton Baudemes... Quan en Toni va tornar de Barcelona i quan va arribar en Joan, altra vegada es parlava de guerra. Però els governants van saber què es feien i es negaren a col·laborar en aquella nova lluita. Els montcarreners no passaven tanta pena que la guerra vengués com d'haver-hi d'anar. No podia ser que els homes servibles tornassin a embarcar-se per anar a barallar-se per unes coses que ni els anaven ni els venien. Manacor torna a obrir portals, finestres i mostradors de la plaça de les Verdures i el seu centre històric per a organitzar el festival literari mai vist. Vila del Llibre de Manacor, 11 i 12 de juny. Cossiols i llibres.